Emília, hem de parlar. Emília, vine. Deixa'm. És el Marc. No m'hi vull posar. Ahir a la festa va saber que quan tinc ganes d'estar amb una dona, pago i ja està. I com ho sé jo que el Marc és fill meu? Com t'ho trobeixes? Calma, calma, tranquil·litza't. I si li posa la mà al damunt, el mato. T'ho juro que el mato. Que ets el Marc? Que hi és, la teva mare? Que ha passat res. Tu, passa cap a casa. Pare, què teniu contra el Marc, eh? Què hi teniu? Contra el Marc, res. T'interessen aquests diaris i revistes? Pots fer treballs perquè et donguin una bona nota. Tu em vas destrossar la vida. Doncs ara et toca tu. El teu marit t'amaga coses de la seva vida que tu hauries de conèixer. Poble Nou, capítol 17. El teu marit t'amaga coses de la seva vida que tu hauries de conèixer. Com? Què és això? Què vols que sigui? Una broma? Què vols dir? Com que vull dir? Que hi ha molt malparits pel món que es dediquen a tocar els pobres dels altres, això vull dir. No és normal que ens enviïn un anònim així sense més ni més. És com els que es dediquen a tocar els nassos a la gent per telèfon. Quin motiu tenen? Cap? Es pengen el telèfon, marquen un número a l'atzar, i per què? Només per fotre. No és el mateix. Juraria que és algú que ens coneix. Un poc solta. Va, dóna-m'ho. I no tinc que parlis més. Ai, Antonio, no m'agrada gens això. Vols dir que només és una broma? És clar que sí. El teu marit t'amaga coses que què puc amagar jo, després de 22 anys de casats? Si ho saps tot de mi. Segur que no m'amagues res. Cap a la posició de Guardiola. Guardiola ha vist bé Chiqui. Atenció, Chiqui, que encararà l'assa. Surt l'assa a l'entrada. Chiqui se'n va molt bé. El jugador baix del Barça encararà Bullo. Gol! Gol, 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 gol! El tercer de Chiqui. El tercer del Barça. El Barça guanya 3-0 al Madrid. El Barça ha marcat el tercer. Aquí el tenen. Bullo, que surt a buscar Chiqui. Chiqui. Hola, sóc la Mònica i he sortit un moment. Però, sisplau, deixa el teu missatge. Hola, Mònica. Escolta, que demà vindré cap a les 4. Sóc l'Octavi de Sabadell. M'estàs esperant. Rosa, xata, això és precisament el que vol el desgraciat aquest de l'anònim. Que tu i jo ens tirem els plats pel cap. Però qui pot ser? Si només fa 4 dies que ens hem traslladat, qui pot saber que vivim aquí? No t'estranya que sigui el carallot del teu germà, aquest malaltí jurada. El Xavier, i ara? A més, aquesta setmana és Andorra i ell no la faria mai una cosa així, ni en broma. Va, dóna-m'ho. Que no ho veus, dona, que estaràs amargant-te la vida tota la setmana. Bestieses de... Bassa! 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 Ai, Martí, para, que et sentiran els veïns. 3-0. 3-7. Va, vés a dormir, que és tard. Per què? Ha guanyat el Barça. I això s'ha de celebrar. Martí al llit. Va, Martí. Martí al llit. Escolta'm, entre el futbol i els videojocs no pots res. Després no m'estranya que suspenguis. Has de treballar fort durant tot el curs. I si les aprovotes, què em compraràs? Res. Has de treballar perquè és el teu deure. I punt. D'acord. Et penses que la vida és com un concurs d'aquests de televisió que et regalen cada vegada que fas alguna cosa? Està bé, està bé. Has de treballar, però si no et convertiràs en un drobo com ton germà. Hola. Mira quina planta més impressionant. T'agrada? T'he estat esperant tota la nit. Perdona, he passat la nit en un hotel. Aquí tindrà prou llum, no et sembla? Suposo que tu i les teves amigues no la patiu la crisi, oi? Ai, per què m'has de burxar? No vull discutir. Com et va anar el dia?
Saps què vaig fer ahir? Vaig anar als Encants. Als Encants? A mi també m'agrada anar-hi. Vaig comprar una taula i dues cadires. Una ganga. A veure, on les tens? Al meu pis. Les podríem haver triat junts, no et sembla? Mònica, al meu pis hi vaig viure jo sol. I m'ho poso a la meva manera. I el senyor quan se'n va, si es pot saber? Així no és manera d'aprendre-s'ho. Tot serà millor, ja ho veuràs. Jo vindré a casa teva i tu vindràs a casa meva. Si tu vols així, em sembla perfecte. La veritat és que aquí només faig nosa. Potser sóc jo la que et faig nosa. Ah, no et posis tràgica tu ara, eh? I si torna a trucar la teva mare? No trucarà. Un dia d'aquests li donaré la meva nova adreça. Ara podré fer-ho. Ho veus, com sóc jo la que et faig nosa? És horrorós. Quina esquerda. Has de dir a l'Antonio que sovint hi anirà sense falta. Sí, doncs l'Antonio avui té un dia molt dolent, eh? Sí? Doncs jo hi tinc tot l'any de dolent i m'aguanto. Senyora, que hem tallat l'aigua. Què? Si encara haig de fer el dinar. Només seran 4 hores. Quina barra. Que em pagareu la fonda, eh? Que me la pagareu. Ep! No se'n vagi, eh? No se'n vagi. Vingui cap aquí. Avança de mirar. Això. Mire. Coi, quina esquerda. Exacte. I què haig de fer jo ara, eh? Ja ens ho mirarem qualsevol dia. Oh, qualsevol dia, qualsevol dia. Avui mateix ha de ser. Que després acabeu les obres i passi-ho bé. Estàs segura que és culpa nostra? Uh-huh. Potser ja hi era. Passi-ho bé. Eh? Has vist? Quina barra. Diu que potser ja hi era. Au, va, tieta. Calmis, calmis. I avui també estic una mica nerviosa. Tu també? I per què? Miri. Ahir... ahir vam rebre aquesta nònia. Guaiti. A veure... El teu marit t'amaga coses de la seva vida que tu hauries de conèixer. Què en pensa? L'Antoni diu que és una broma. Fixa't. Són lletres de diari i de revistes retallades. Jo estic que m'enfilo per les parets. A vostè li sembla que és una broma? Calla. Se m'acaba d'acudir una cosa que... potser és algú que et coneix. Oh, l'Antonio també ho diu, això. Que és un desgraciat i un poca solta. Això diu. Home, una mica poca solta sí que ho és, però tant com desgraciat. Sap qui és? El conec? I tant. L'has portat 9 mesos a dins. El Ferran? No, dona. El Martí. Estic segura que ha estat ell. És un nen amb molta imaginació. Té el cap ple de pardals. Saps amb quin un em va sortir ahir? Que en comptes del supermercat hauríem de vendre d'això, d'aquestes punyetes electròniques... Sí, videojocs. Això. És una criatura encara. Li vaig donar un munt de revistes i diaris i es veu que els ha aprofitat. Però per què ens envia un anònim? Ai, quina cosa més rara. Per cridar l'atenció. Sí? Vostè ho creu? Hi posaria la mà al foc. Tu i l'Antonio viviu massa pendents dels vostres maldecaps. Ja heu deixat el Martí una mica de banda. Sí, potser sí que té raó. Tieta, sisplau, d'això no n'ha de dir res a l'Antonio, eh? Que ja sap que s'esvera de seguida. Això ho he d'arreglar jo tota sola. Hola, aquí hi ha algú? Antonio? Anna? Martí? Martí? Maravilles.
Martí, què hi fas aquí? La decisió és estar malalta i tinc una hora lliure. He vingut a buscar uns vídeos. Martí, tu i jo hem de parlar. Hem estat enraonant amb la tita Victòria. I hem parlat de tu. Ah, sí? T'ha convençut? Sí, m'ha convençut. Com ho saps? És original, la idea. Ja ho sabia. Martí, el teu pare i jo estem molt amoïnats. O sigui que sou antiquats, Déu meu. De què parles? Doncs d'una superbotiga de videojocs. No, Martí. Jo parlo d'una altra cosa. Em vols dir per què has retallat aquestes revistes? Aquestes? Sí. Doncs per fer un treball de social sobre els drets humans. Per què m'ho preguntes? No m'amagues res. Digue-m'ho, sisplau. Bé, sí, hi ha una cosa. Què? Doncs que m'ha catejat la llengua. No, Martí. Jo et parlo d'això. Saps què és? El teu marit amaga... És el pare, no? No ho has fet tu, això? Digue'm la veritat, sisplau. Jo? No. Què va? Però... No, què va? No m'enganyes, de veritat. De debò que no, si jo no he fet res, mare. Martí, sisplau. D'això no en diguis res a ningú, sisplau, eh? D'acord, tu tampoc no digues res sobre l'examen. No t'hi amoïnis. Ja l'aprovaré a final de curs. Estic convençuda. Mare, aquest dia t'ensenyo el treball de socials. És sobre l'apartheid a Sud-àfrica. Ara no puc. Tinc pressa. Un altre moment, eh? Ai, ai. Quin dia. Arriba de treballar i vés a comprar. Jo t'ajudo en el que puc. Tu ja t'ajudes. Per què? Que et sap greu que t'has unit les venes de casa? No, però és que això no et toca a tu. Si jo hagués el teu pare. Això no t'ho vull tornar a sentir, entesos? Perdona, fill. Sàpigues que no ets l'única mare soltera que hi ha al món. Al barri es pensen que sóc viuda. Oh, és que a tu t'encanta això, oi? No et diré que no. Què ha de fer la gent de la meva vida? I tu, mare? Tu què n'has fet de la teva vida? Per mi no et preocupis. Jo ja em sé defensar. Dóna'm, ja la tiro jo. No, Marc, dóna'm la carta! Dóna'm-la! Què? Què em deies? Escolta'm, que has vist a qui anava dirigida aquesta carta? Per què? Aquesta carta era pel teu pare. Què? Ha arribat l'hora. Ara serà ell qui s'ho passarà malament. Ho has de fer amunt i avall, sempre a la mateixa direcció. Ja ho sé, no cal que m'ho diguis. Nena, doncs aquí he tancat unes pinzellades que són massa. Ara ho arreglo. Hola, Júlia. Hola. Com anem, Anna? D'aquella manera. Me'n vaig a dutxar. Si truca l'Enric, sigues amable, eh? Que fa dies que no el veig. Sí que serà algun dia amb aquest Enric. I ara són nòvios i prou. Ah. Com s'ho fa la teva mare amb els homes? Què vols dir? Que els tracti així sense manies. És el Marc una altra vegada, oi? Com ho saps? A mi no m'enredes. Saps què? L'altre dia vam estar parlant i vam quedar com amics. Com amics? Tu estàs boja, nena. Boja? Per què? Molt bé, ara sou amics. I què? No, la veritat és que tinc ganes de trucar-lo, però... em fa vergonya. Anna, ho has emmerdat tot, saps? Júlia, vols parlar bé? Mira, no t'hi facis mala sang. Ara sí que no em deixo res, oi? Puc emportar aquest cendrer? No, que és un regal. Record de Tortosa. Què he de tal? Però per què el vols, si no fumes? Ets un sol. Mm. En un altar. Et tinc en un altar. Qui et cuidarà millor que jo? Ara sí que no em deixo res, oi? Te'm deixes a mi. Va, Mònica, no hi tornem. Ai, perdona. No ho volia dir, sóc un imbècil. Molt bé, doncs ja estic. Vols un cafè abans d'anar-te'n? No, no, gràcies. Et passo a buscar després pel club? No, no cal. Avui aniré directament a casa. Ves per on, avui plegaràs d'hora. Saps què podem fer? Demà et truco i vens a casa meva. I fas un cop d'ull, va bé? T'aviso que miraré sota el llit, eh? I pobre de tu que hi tinguis una dona amagada.
És total, aquesta moto. Quan en tingui 18 me'n compraré una d'igual. Ei, dissimula una mica, no? Ja veig que t'avorreixo. Perdona, moro de son. És que aquesta nit he anat a dormir super tard. A quina hora vas tornar a casa? No sé, cap allà a les 5. Jo torno a les 5 a casa i els meus pares em fan una cara nova. No et pensis, no, que la meva mare últimament està de molt mal rotllo. Ah, sí? Per què? No ho sé. Es passa el dia repetint que... És igual. Està sonada. De vegades els fills hem de tenir paciència. M'agradaria tenir un pis. Algun amic o alguna amiga. Ja saps quina? No ho sé. Ho haig de pensar. Bé, me'n vaig. Desitja'm sort. Avui en diuen la nota d'anglès. Sort. Gràcies. Ja ho veus, tinc una filla que és una perla. A quina hora deuen tancar la tutoria? No t'ho sabria dir. A les 7 tinc una tutoria. La senyora Marquesa ens podria venir a ajudar, no? He quedat amb la Laia i l'Eli per anar a patinar. De cap manera. Fes el favor de tocar a la tintoreria i demanar a quina hora tanquen. No, és que jo els ensenyo a patinar i elles m'expliquen filosofia. La filosofia pot esperar 10 minuts. La guies a l'estudi, no? Sí. Emília, et puc parlar amb franquesa? Fa uns dies que no ets la mateixa. Què vols dir? Estàs de mal humor? Tens com una ràbia dins? Això són imaginacions teves. No és veritat. T'he estat observant. Ara et dediques a espiar-me. Va, dona, digue'm què tens. Res d'important, les cabòries de sempre. T'has tancat en banda tot per culpa d'un fantasma. Potser sí. Però és que de vegades els fantasmes apareixen. I si aparegués, què? Doncs que no voldria estar a la seva pell. Que l'has tornat a veure? No. Per què ho dius? M'ho ha semblat per un moment. Saps què? A la tintoreria hi hem posat un sex shop. Oh, què? Sí, que al local de la tintoreria hi hem posat un sex shop. Oh, i just el que necessitàvem. Quina vergonya. Bé, jo me'n vaig a patinar, eh? Si no vinc a sopar és que m'he trencat una cama. Molt bé. Un sex shop, com es digui. Jo els prohibiria tots. No n'hi ha per tant, dona. Homes. Quin fàstic. Que ho veus, eh? Que ho veus, això? Déu-n'hi-do. Si podrien criar sargantanes. Ho sents? Sargantanes. No pateixi, tiet, això és un envà, no és cap paret mestre. Home, ja ho sé. Mira, si fos una paret mestre, ni tu ni jo no seríem aquí ara. Estaríem parlant de llit a llit en un hospital. No exageri, dona, va. Mira, fes-t'ho com vulguis, però no la vull veure més. Quan acabem la feina al supermercat, ho vindrem a tapar. Ara, la vull... Ara. No s'hi pot viure amb una esquerda així a casa. Que no ho entén, que primer hem d'acabar al supermercat i després ja vindrem a arreglar-ho? Mira, nebot, quan dic ara, ha de ser ara. I ara és aquesta setmana. Entesos? Molt bé. Farem el que podrem. Adéu, tieta. Això, Antonio, et volia dir... Ahir vaig veure l'Anna amb aquell xicot. Amb qui? Aquell xicot que porta una moto. El Marc? No me'n recordo el nom, ara. Faci memòria, dona, va. Sí, home. És el fill de la dona de fer feina de la veïna que va venir a la festa. Merda. Aquella veïna, què vols que et digui? La veig una mestra tites. I quan els ha vist? A la festa? Que no te'n recordes? No, home, no. Vull dir l'Anna i el Marc. Quan els ha vist? Oh, fa una bona parella. Escolta, això no em torni a dir més. Em sent? De debò, és molt important. Quan els ha vist? Aquesta tarda. I com estaven? Agafats? Abraçats? O alguna cosa així? Però, Antonio, a tu què se te'n dona? Per mi és molt important. Com anaven? Com estaven? Doncs mira, no anaven de cap manera. Però sí, em fa l'efecte que són nòvios. Mare que va parir. I aquesta nena, que ve o no? Vindrà de seguida. Ha anat a anglès. No m'agrada que em facin esperar. Ai, Antonio, com ets?
Potser s'ha entretingut una mica. Tampoc cal que facis una escena, tu, ara. Els fills són un bon mal de cap. Hola. M'han posat un 10 a l'examen d'anglès. Un 10! Que bé! Felicitats. Mira, l'Ella, ja s'ha lligat el professor d'anglès, eh? Martí, no t'ho vull tornar a sentir dir, això. Era una broma, Mr. Bronques. Au, va, no us espereu. He fet sopa de carbassa. Perfecte. A mi no me'n posis gaire, que no m'agrada, eh? Què dius? Si la carbassa t'ha agradat sempre. Ah, sí? I tant. Que bé, oi, Anna? Estic molt contenta. Tu sempre has tingut molta facilitat pels idiomes. D'això, Anna... Sembles una gallina. Tinc una gran notícia per tu. Ah, sí? Ta mare i jo hem estat pensant que això dels idiomes és molt important per tu. I hem decidit que et passaràs un any sencer als Estats Units per estudiar bé l'anglès. Déu meu, quina llet! Nano... Antoni, em deixes parada. Què? Què et sembla? Moltes gràcies, però no hi vull anar als Estats Units. Va, passis la mosqueta morta. Mira, Anna, jo t'entenc i et comprenc, no? I si no hi vols anar tu, doncs hi aniré jo. És que tinc altres plans. Quins plans? I love you. I per un tio et quedaràs aquí? No siguis burra. Tu calla! El Marc, una altra vegada? Anna, és increïble, no els entenc. Calla, tu. Tu no saps res, eh? Que no, però si tothom t'ha vist anant amunt i avall amb el Marc. I què? És que per un tio et quedaràs aquí tot un any. No siguis tonta. Anna, tu aniràs als Estats Units com dos i dos fan quatre. Ah, sí? Sempre m'està manant, eh? Doncs mira, potser un dia aniré a viure amb algun amic o alguna amiga. Pobre de tu, que facis alguna cosa semblant. Me'n vaig. Quan tornaràs? Adéu. On vas? Anna, torna! De vegades sembla que se't giri el cervell. Això sembla una casa de barrets. Per què l'havies d'escridassar d'aquesta manera? Temps! Què? Guanyaran o no guanyaran? Tant és. Per què t'interessa la vida dels altres? No et fot. Per si guanyen o no el premi. I què? Guanyen una casa i què? Ja m'agradaria millor. És una enganyifa. Juguen amb tu, amb el teu somni de canviar la vida. Au, no comencis, eh? La vida són faves comptades. I aquests de la televisió tot el dia et maregen amb històries fantàstiques. Per què no te'n vas a dormir? On t'aguantes de sol? Escolta, Marc, he de dir una cosa. Allò que t'he dit abans al carrer era veritat. Aquella carta era pel teu pare. L'he trobat, Marc. L'he trobat. I què? Ens va abandonar quan et va deixar en estat. M'he fet tot sol. No em cal per res, ara. A més, no m'acabes de dir que no m'ha d'interessar la vida dels altres? Doncs que faci la seva vida i jo faig la meva. No tens curiositat per saber qui és? El conec. Potser sí. Doncs se'm fot. Mira, he guanyat el premi. Que bé, no? Jo no t'ho diré, Marc. Ell t'ho dirà personalment. Hi ha algú? Què, com ha anat? Tot a punt. Divendres inaugurem. Segur? Segur. Primer s'han fet una mica el ronso, però els he amenaçat. Amb aquesta gent t'has de posar fort, si no et prenen el pèl. Es pensen que em muco amb mitja màniga. Però jo sóc un cap vell i a mi no me la foten. Divendres inaugurem. I s'ha acabat el bròquil. És una notícia estupenda. Veus, home, tan petit per res. Fes-me pensar que comprem xampany per celebrar-ho. Antoni, el mateix xampany al supermercat. Hòstia, que burro, tens raó. A qui convidarem? Els de sempre, gent del barri i algú més. N'haurem de parlar amb la tieta. Ospadre, 18.000 peles de telèfon, tu. Entre el Martí i l'Anna no paren.
Una carta del banc, segur que deu ser algun rebut. Que si fas una inversió et regalen una vaixella. Sí. Mira. Una postal del Martí de les Colònies, de l'estiu. Ara arriba. Collons, sí que va bé el país. Aquests de correu són únics. Mira, el Matasegells és del 12 d'agost. Calcula. Estimats pares, això és una passada. El menjar és molt bo i dormo amb una manta. Els monitors són molt simpàtics. Tots els dies ha fet sol, però a la tarda també plou una mica. No patiu per mi, que estic bé i aviat tornaré. Una abraçada, Martí. Aquest nen cada dia fa la lletra més lletja. T'estimo. Que t'agafa-ho ara. Si tu i jo ens mantenim units, no pot passar-nos res. T'estimo.